Música de Pep Poblet, Nito Figueres. Què tal, companys? Gràcies per venir una altra vegada. Nito, el Black Music, tot bé, no? Tot bé. Molt bé. Tot negre. Tot negre. Tornen a la càrrega amb aquest disc que es diu Elles, perquè de fet són 11 temes musicals dedicats a les dones. Títols que els propis autors originals varen titular directament amb un nom de dona, que n'hi ha i amb una immensitat de temes meravellosos. Per quin motiu? Que és més dolça, la música que dediquen a les dones? No, senzillament volíem buscar un nexe d'unió que unís a totes les cançons, tenir una temàtica unitària del disc, no? I allò rumiant, se'ns va ocórrer, doncs això, doncs per què no fem, no dediquem un disc a la dona posant una col·lecció de temes que tinguin nom de dona? I ens va semblar una bona idea. Hem volgut començar amb el Roxanne, que de fet jo crec que és una de les cançons per excel·lència de l'Sting i dels de Police, no? Però aquesta no és l'única, n'hi ha moltes més. Després n'escoltarem una altra que també és molt peculiar i que jo crec que feia temps que fins i tot no escoltàvem. Com s'enfoca un disc pensant en cançons de dona? Bé, inicialment, clar, nosaltres venim del versió original, que era molt obert, un repertori molt obert, i vam dir, ostres, hauríem de fer un disc com un monogràfic, no? I s'han fet monogràfics dedicats als Beatles, monogràfics dedicats a... I ostres, vam dir, ostres, potser això no està tan, entre cometes, explotat. I al buscar temes vam dir, ostres, que hi ha realment himnes que són cançons de dona, no? I vam dir, ostres, i vam començar a treballar. I vam començar-nos a dir, ostres, a mi m'agrada aquesta, a mi aquesta, també, pam, pam, i anar fent un llistat. I suposo que és donar-li un estil molt particular, no? Perquè no estem acostumats a escoltar cançons que no hi hagi veu, o sigui, que només sigui un piano, un saxo o un clarinet. Clar, clar, clar. Sí, aviam, estem en un país que s'escolta tot cantat, no? Nosaltres tenim clar que fem una cosa, doncs, més minoritària, més petit format, i és la manera que ja vam descobrir amb el versió original, que és passar-ho tot pel nostre sedat. Sí, potser l'estil que ens defineix més és que nosaltres fem temes cantats que no hi ha lletra, perquè el que fa el Pep és senzillament cantar amb el saxo, no? I és, diguem, jo crec que és una de les maneres que ens podrien definir, perquè nosaltres admirem tant ell com jo mateix a tots els cantants. Nosaltres no som músics que escoltem només música del nostre instrument, sinó que som músics que escoltem tot tipus de música i que tenim certa debilitat per les veus, no? I jo crec que és això, cantem però sense lletra, d'alguna forma. I a més el disc demostra que segurament aquesta... d'haver-vos impregnat de tants temes musicals hi ha temes d'estils molt diferents. Perquè ara aquest era el Roxanne, però d'aquí una estona escoltarem d'altres, hi ha una gran varietat. Molt divers. Sí, però el bo és que no són els estils originals. O sigui, si conservéssim l'estil original de cada tema, ja serien diferents. Però és que, a més, cada estil original, nosaltres l'hem canviat i n'hem posat un altre. Sí, sí, sí. Totalment, no té res a veure. Escolteu, feia molts anys... Ja t'ho vam preguntar. Feia molts anys que no escoltava... Los del Río. Sí. I resulta que amb Elles ens tornem a recordar de la Macarena. Exacte, exacte. M'ho podeu explicar, això? Bueno, això és... Nosaltres quan treballem a l'hora d'escollir un repertori per fer un disc, clar, ens anem, és a dir, ens comuniquem de totes maneres. WhatsApp, mail, també ens truquem inclús. Aquí hi hauria molta comunicació. I exactament, ens ha passat, ostres, aquest tema, aquest altre, i de cop i volta un dia em diu, estic preparant un tema, que és que no te'l diré fins que no el tingui acabat. Perquè és que si te'l dic, no me'l deixaràs acabar. Bé, clar, estem parlant del tema, podríem dir-ne més fric, no?, de quasi bé, i de tan cremat que està. I clar, ell no m'ho va dir fins que un dia em truca i em diu, escolta això, i va començar a tocar-la. I tu vas dir, això em sona d'alguna cosa, no? Exactament, però que li va donar de tal manera la volta, que defineix
perfectamente lo que hacemos nosotros habitualmente, que es agafar un tema y nos lo portamos al nuestro camp. Això va ser, me la vaig jugar, me la vaig jugar molt. Alguna cosa, no, no, amb Pep, o... no, no, es va jugar a l'amistat. Sí, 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 perquè... I va triomfar, va triomfar, cal dir-ho. Clar, a més, amb la dificultat que hi ha d'un tema que tots el recordem, no? El ritme que tenia... I no s'ha reversionat mai. Molt, amb perdó de la paraula, molt petxanguero, no? La que més, la que més. Petxanguero, i ara resulta que l'interpreteu amb piano i saxo, amb clarinet, o saxo. No, amb el saxo. Amb el saxo. Això és un saxo soprano, també, i et diré una cosa, és a dir, quan el Nito m'ho va proposar, clar, jo vaig pensar, però quan vaig sentir el tema, em vaig quedar tan ofuscat, que realment vaig veure això, que havia demostrat l'essència del que fem nosaltres, que és que fa un tema que per molt hortera o molt diferent que sigui, si algú vingués d'Estats Units i no hagués sentit mai aquest tema, o del Japó millor, Estats Units segur que l'han sentit, clar, diria... Fins i tot li agradés. Inclús li agradés, diria, ostres, doncs mira, aquest tema és original d'aquest estil que fan ells. Us puc demanar que l'interpreteu un minutet? Sí. És que a mi em fa il·lusió escoltar-vos, jo ja l'he sentit, el públic no sé si ha tingut l'oportunitat encara de... d'escoltar-lo, però escoltar la Macarena amb saxo i piano, jo crec que té el seu mèrit. No, a més et diré una cosa, és a dir, que jo és com ho presento en els concerts, Segur que en un moment d'aquells dies que ell estava preparant temes, se li va aparèixer una llum. La Macarena. I li va dir, no, no, és a dir, un llum de Carlos Jesús, o algun de personatge aquests li va dir, diu, dignifica aquest tema. Ves pel món. Arribat a... Sisplau, sisplau. Molt bé, doncs va, escoltem... Vols que te l'aguanti el clarinet? No, poso allà mateix, sí. Molt bé. La versió de la Macarena recollida a l'àlbum Elles, de Nito Figueres i Pep Poblet. Som-hi, va! Fins i tot us vaig dir que té un punt de dolçor i de romanticisme. Inclús seria guapa aquesta Macarena. Sí, el toc de piano d'en Nito. L'arranjament. Molt bé, molt bé, molt bé. Fantàstic. Molt bé. CD que no va sol. No. A mi m'ha sorprès quan ens el vau fer arribar i el vaig obrir i dic, ostres, no hi ha només un CD, hi ha un DVD. És a dir, vosaltres abans de la gira, abans de tot, ja sortiu CD i DVD. Aquí les coses ben fetes o no es fan, no? No, no, ja la nostra inconsciència comença a ser legendària. Perquè això ja ho vam fer en el primer, en la versió original, i no, no, nosaltres duro, en aquest segon també. Fem abans de gira, ja fem DVD, disco... I gravem el disc al revés de... o molt diferent de com es fan habitualment, que habitualment estàs en un estudi uns dies i vas perfeccionant cada frase, cada dibuix, pots rectificar tot, és com un laboratori. Sí, sí. I de qualsevol manera, nosaltres no, és a dir, ni trampa ni cartó, posem 50 persones dins l'estudi, els hi toquem les cançons de dalt a baix, i llavors el disc es pot comprovar amb el DVD, que és la mateixa música que hi ha en el DVD. Després ja del versió original, d'Elles, digueu-me la veritat, quina és la vostra relació? Ni tu, Pep. D'amor platònic musical. Sí, total. Això ja ve de lluny, l'amor platònic. Sí, sí, estem enamorats musicalment. I, esclar, això també després es nota tant en els treballs que fem concrets de discos com, sobretot en els directes. I a l'escenari, qui acompanya qui? Perquè en tot grup estem acostumats que el cantant surt, canta i està acompanyat per... Però, clar, aquí és difícil, no?, de definir-ho, això. Jo crec que és una... Més que acompanyar, és com una unitat de dos parts. Diguem, ens complementem tant... Una simbiosi. Sí, que ens anem retroalimentant entre nosaltres
I ell farà una frase que a mi m'inspirarà a fer una cosa, un acompanyament, i al revés, el meu acompanyament ben l'inspira per la improvisació o per enfocar la melodia d'una manera determinada. Crec que és, ja t'he dit, això, una unitat de dos parts. I a més, en el directe es veu claríssim. La gent, si ve, ha escoltat el disco, ve el concert, i, hòstia, això és diferent, aquesta cançó és diferent. Però si ve l'any demà en un altre lloc, aquella cançó tornarà a variar respecte a la comunió que hi ha entre nosaltres, clar, tal com diu ell, no? Ostres, si faig això, jo faré això, però si jo faig això, ell farà allò altre, i ens entenem de tal manera que ja veus, és a dir, carregats de partitures... De... Sí, no, és a dir, veniu, l'improvisació no té res a veure amb vosaltres. Sí. La vols d'una altra manera, la Macarena? Sí, no, la fem, no? Cap problema. Cap problema. Em sorprèn que bona part de les vostres actuacions les feu en teatres, quan a mi personalment em donava ganes de fins i tot d'aixecar-me, aplaudir, no? Ballar-lo fins i tot... Clar, escoltar la vostra música en un teatre, no seria millor poder-se expressar? Bueno, també nosaltres adaptem l'actuació a l'espai. I clar, forçosament ha de ser en un teatre. No, per tant. Però és un lloc on, és a dir, primer, en un teatre el so sol ser molt bo, i segon, la gent ben acomodada i sentir les melodies i veure el joc que fem entre nosaltres, és un espai molt bo. Però si haguéssim de fer un espai obert, tal, doncs també, és a dir, sí que... la gent s'ho poden passar tant de bé en un lloc com un altre. I passar-s'ho bé en un concert de cançons sense lletra, això, o manteniu en tot moment l'espectacle en el teatre, no?, sobre l'escenari, o això és complicat? No. Perquè quan anem a veure un concert, sí, no?, cantem les lletres, les cançons, les tornades, sí. Aquí no. No, però... Tenir l'atenció és... Sí, no, però s'estableix un altre joc. I és el joc de la gent que escolta, diguem d'alguna manera, disfrutar de la manera que nosaltres ho hem enfocat. O sigui, la sorpresa d'un tema que l'han escoltat tota la vida d'una manera, veure que, i escoltar que aquells dos que estan allà a l'escenari ho transformen en una altra història, en un altre estil, i que hi juguen, a més, no? I que hi disfruten, i fan la ciren per aquí, la ronsen per allà, doncs jo crec que el que ho està escoltant en aquell moment entra en un joc molt divertit, i bueno, i és allò de... I en un moment determinat, per exemple, les introduccions, només amb la introducció la persona que ho està escoltant no sap quin tema és. Però quan sent la melodia, ei, nena, això és aquella. Roxanne. Sí. Nena, veu com pot anar evolucionant. Laura, saps? I és un joc que, bueno, que la gent ens diu que és molt interessant. No? I en el directe hi ha l'altra cosa, que la gent ens veuen i, hòstia, com s'avorreixen, no? Això fent sí, males cares. Això sí. Ostres, això... Una cosa. I quan saps què solem dir en el concert? Digues. Només arribar. Esperem que intenteu disfrutar quasi com nosaltres. Nosaltres ja donem per fet que nosaltres ho disfrutarem terrible, no? És a dir... I si això ens ho escoltem a casa, quan les escoltem a elles? En quin moment? Home, jo, per exemple, estic rebent de molta gent que em diu, hòstia, és que per conduir és ideal. Perquè hi ha una cosa, escoltar música amb lletra en el cotxe et fa connectar-te molt amb el que està sonant. En canvi, aquesta manera és com un acompanyament. És més plàcid, no? I treballar a l'ordinador i que vagi sonant la música. Vull dir que és un bon moment, un bon moment. I el DVD, saps què fa molta gent? Ens diuen que el CD el deixen al cotxe i el DVD al menjador. I clar, allò sona quan igual que el disc, però visualment és el mateix. És a dir, la música és la que vam tocar aquell dia. Doncs a elles, interpretat per ells, els podrem escoltar el dia 3 d'abril a Roses, el dia 10 a la Luz de Gas de Barcelona, el 17 a Salt i el 25 a Lleida. Exactament. Per tant, teniu tot el mes del Sant Jordi. Sí. Bonic, bonic. Ple i bonic, no? Sí. Escolteu-me, fem-ne una per acabar i acomiadar el programa. Perfecte. Sí, perquè la primera part hi ha hagut política, i ja sabeu que això de la política sol ser una mica... Molt divertida. En canvi, la música és... Sí. Més, ara es vindrà tota una època bastant intensa políticament. Ho endolcim una mica? Va, molt bé, amb què? Tant. Home, amb un bombonet. En un bombonet. Perquè nosaltres el que fem és els temes els estirem, és a dir, fem molt de solo i tal. I amb la que farem ara, que és el Laura del Llac, el que hem fet és, la gent recorden perfectament el solo de la Laura Almeric, històric, solo del concert del Camp del Barça. Què vam fer nosaltres, què va fer el Nito? És agafar la melodia i fer-ne un bombonet tancat. És a dir, és com una capseta
és una meravella. És una d'aquell que quan te'l menges... Oh, surt tot. Sí, surt sí, tot, no? Deixo un bon... Un bon gust de boca. Doncs, Nito i Pep, us desitgem, com sempre, tota la sort del món. Ja sé que aquesta és casa vostra i sempre que traieu un treball ens agrada que ens hi acompanyeu, perquè a més això és de producció pròpia, exactament, en tots els sentits, des del principi fins al final. Aquí no hi ha intermediaris, això és música en estat pur. L'artesà. L'artesà. El que torna a l'artesà. Eh? Nosaltres anem tornem a la plaça, a la fira. Doncs això ho és, no? I jo crec que val la pena promocionar treballs com aquest. Moltes gràcies. Perquè gràcies. Realment són molt lloables. Companys, molta sort. Gràcies. Moltes gràcies. Molt gràcies. Aprofitem ja per acomiadar-nos del programa. Avui ho fem amb música d'una manera diferent i tornem d'aquí una setmana. Que vagi bé. Adéu-siau.